Esquerra Republicana de Catalunya a Calella va celebrar un vermut popular en el primer diumenge de campanya. L'alcaldable republicà Jaume Puig va assegurar que el seu equip està preparat per governar i que compta amb un programa pensat per les persones i fet amb molt rigor. Contempla les grans actuacions del proper mandat, no? Des de tota l'àrea d'urbanisme, de tots els equipaments que s'han de fer i que són necessaris a la nostra ciutat, des de la nova escola, des del cobriment de la Riera, des d'una nova escola bressol, des de saber què hem de fer entre tots plegats amb la fàbrica Llobet, sobretot amb la sala sense columnes, i lògicament també pensant, repeteixo, en que el dia a dia i pràcticament la feina que fa falta i per estar a prop de les persones es tiri endavant. El cap de llista d'Esquerra també va fer una crida a la participació a les eleccions. Nosaltres demanem el vot per Esquerra, però no que voteu a Jaume Puig, sinó que voteu i mireu a tota la llista. Jo crec que la llista d'Esquerra és la més preparada per governar Calella. Jo crec que a la llista d'Esquerra hi ha persones amb experiència, amb joventut, cohesionada i amb il·lusió. I a tots aquells que el dia 27 opteu per altres opcions, feu, perquè és important que es vagi a votar i que l'abstenció cada vegada sigui menys, perquè així doneu recolzament a tots aquests homes i dones que ens presentem per intentar treballar per Calella.